a Brotallón. 9:02 del matí, ho dèiem ara, avui a l'Aquí Catalunya, primera entrevista a la nova consellera d'Economia. Consellera Alícia Romero, com està? Hola, molt bon dia, molt bé, contenta d'estar aquí. I deixa'm que us feliciti per aquests 100 anys que feu de ràdio. I tant, la setmana passada, 100 anys d'aquella primera emissió regular des d'aquí, des de Ràdio Barcelona. 100 anys, us vaig seguir, la veritat és que va ser un programa molt maco i res, en fi, que visqui la ràdio i per molts anys. Visca la ràdio, deixa'm aprofitar per donar les gràcies, no?, a tots els companys que van passar, el Jordi Basté, l'Ostrell, la Nierga, la Barceló, que van voler sumar-se a la celebració de Ràdio Barcelona. Sí, que gràcies. Vostè portava anys no només sent oient de ràdio, sinó fiscalitzant la tasca dels consellers d'Economia. Ara vostè ocupa aquesta cartera. Això li ha fet ser més empàtica amb els seus predecessors? Els entén més o no? O ha vist que efectivament hi havia coses que no es feien bé, que calia canviar? No, sempre empatitzes amb aquell que ha ocupat, no, aquesta responsabilitat abans, com no podia ser d'una altra manera. Això no vol dir que no vegis, perquè ja ho veia aleshores, algunes coses o que no m'agradaven o que jo pensava que es podien fer d'una altra manera, no? Però, home, és evident que és una responsabilitat important i, per tant, doncs, empatitzo i, a més, penso, escolta'm, que tothom ho va fer de la millor manera possible, no? I en aquest sentit espero fer-ho jo també així, però és veritat que un ha de ser exigent amb si mateix i intentar fer-ho millor, òbviament. A vostè li han posat unes quantes patates calentes damunt la taula, on es diu finançament singular. No sé quan coneixerem el detall, en quin punt es troba ara mateix aquest acord amb Esquerra Republicana. Doncs miri, va ser un acord, doncs, el que vam arribar, difícil, ja ho saben vostès, va haver-hi sessions per part d'ambdues formacions, però en fi, crec que el resultat va ser positiu, això ens va permetre arribar a la investidura, i és veritat que portem, doncs, unes setmanes de govern intentant veure, doncs, de quina manera podem articular millor i podem aterrar millor aquest acord, que no és un acord senzill. I justament avui signaré una resolució per crear el programa del finançament singular i, a més, posar en marxa un grup d'experts, 6 experts, que treballaran per justament aterrar aquest acord i dissenyar, d'alguna manera, doncs, aquest finançament singular, aquest nou model que vam pactar amb Esquerra Republicana i, òbviament, que necessita d'un treball molt concret, perquè, com moltes vegades han dit vostès, és genèric l'acord i, per tant, doncs, cal concretar-lo. I per això hem intentat anar a buscar, no sé si els millors, però en tot cas sí a 7 persones molt expertes que coneixen molt bé del que parlen perquè ens ajudin a fer de la millor manera possible aquesta concreció de l'acord. Té ja els perfils, aquests 7 noms? Sí, ja els tenim. El coordinador d'aquest programa, d'aquest grup d'experts, serà Martí Carnicer. Martí Carnicer va ser un dels arquitectes de l'anterior model de l'any 2009, conjuntament amb Antoni Castells, ell era el secretari general del departament, una persona molt coneixedora del finançament autonòmic, i ens ha semblat que ell podia coordinar, doncs, tot aquest grup d'experts, que finalment són 7, i que, si vol, doncs, li puc passar a detallar quins són aquests noms. Hem intentat això. Persones no només de Catalunya, que coneixen bé, diguéssim, l'arquitectura del nostre model, sinó també persones de fora que ens ajudin amb la seva visió a concretar de la millor manera possible aquest acord, no? Intentant també generar aliances, que em sembla que és una de les coses que hem de fer des de Catalunya també en relació amb la resta d'Espanya. Per tant, aquests experts, diguéssim, defensaran o dissenyaran la proposta que Catalunya defensarà davant de Moncloa, interpreto. Exacte. Ells el que faran és això, justament amb l'acord que vam signar amb Esquerra, intentar concretar, intentar aterrar aquest acord, fer un disseny, una arquitectura del que podria ser aquest model. Òbviament, no ho faran, diguéssim, per lliure, sinó que, evidentment, hi haurà una coordinació amb tota la conselleria i no se'ns pot oblidar que, òbviament, això també haurem d'anar acordant amb Esquerra Republicana, que és l'altre, doncs, autor, diguéssim, d'aquest acord, no? I, per tant, Esquerra, doncs, està el cas del que avui faig, que és aprovar i signar aquestes resolucions, perquè em sembla, doncs, que és important anar compartint tots els passos que fem en aquest àmbit. I es fixen terminis? El que no fixem terminis. Els terminis els fixa l'acord. L'acord parla que el 2025 s'ha de tenir el model de finançament singular i que a l'exercici 2026 ja hem de poder gestionar l'IRPF. Per tant, aquests són els dos ítems amb calendari que hi ha a l'acord i són els que hem de complir. Per tant, avui posarem en marxa aquest grup i esperem poder complir els acords. Jo crec que pot ser, que és possible, no és senzill, però en tot cas treballarem perquè sigui possible. Hi ha una afirmació que porten fent tots aquests mesos, malgrat la poca concreció, que és que cap comunitat sortirà perdent amb aquest nou model de finançament. Però això no és trampós, perquè si Catalunya, respecte a l'ordinalitat, Catalunya guanya posicions, per tant guanya percentatge, per tant se li treu a altres comunitats. Això passaria si no hi ha més recursos.
si no hi ha més recursos, és evident que si s'han de repartir d'una altra manera, algú podria perdre. Però sempre que s'ha negociat un nou model de finançament, s'han posat més recursos al sistema. L'any 2009 es van posar entre 11.000 i 12.000 milions d'euros al sistema. Per tant, tothom d'alguna manera va guanyar, no? Si volem dir amb aquest llenguatge. Nosaltres el que creiem és que l'Estat també haurà d'analitzar en aquest nou model si incorpora més recursos al sistema. Les comunitats autònomes gestionem el 70% de la despesa en salut, en educació i en serveis socials, i per tant creiem que hem d'estar millor finançats, i per tant em sembla que això és inevitable, que s'hi posin més recursos, perquè evidentment, doncs, com diu vostè, ningú acabi perdent. Però en termes relatius sí que surten perdent les altres comunitats, la majoria, de fet. En totes les anàlisis hi ha algunes comunitats que estan millor finançades o més finançades que altres. Si mirem el finançament per càpita, doncs algunes estan quasi ben 1.000 euros de diferència entre la que més i la que menys. Això són molts recursos, sí. I per tant s'ha de fer alguna anàlisi. El sistema de finançament que està vigent però caducat, per dir-ho així, ho està des de l'any 14, és a dir, fa 10 anys, però els anàlisis i les dades i els càlculs es van fer el 2007. És a dir, imagini's, no? Hi ha una diferència molt important. Ha canviat també molt les comunitats autònomes, cada vegada gestionem més despesa, i en el cas de Catalunya, amb la seva singularitat, gestiona competències que no gestionen altres comunitats, no? Com pot ser la seguretat, amb els Mossos, les presons, i per tant nosaltres creiem que aquesta singularitat també s'ha de posar sobre la taula i ha de tenir un reconeixement econòmic, òbviament. I surt del règim comú Catalunya com defensa Esquerra? Nosaltres el que ens basem és en l'acord que està signat i en el text que està signat. En aquest text ens referenciem constantment a les comunitats autònomes. Quan parlem del principi d'ordinalitat, ho és així perquè ens relacionem amb altres comunitats autònomes. Si no, no caldria aquesta comparació. O la solidaritat. Si som solidaris, perquè ho som amb d'altres, no? I, per tant, nosaltres, en aquest sentit, diem, seguirem l'acord. L'acord del que parla és d'una solidaritat i una ordinalitat relacionada amb altres comunitats autònomes, amb altres territoris, i en aquest sentit, aquesta és la línia. Jo em sembla que aquesta manera, quan parlem del règim comú, que es parla d'això en la Constitució, la Constitució fa 40 anys, ha evolucionat molt. En aquests moments hi ha tantes singularitats i tantes diferències, la insularitat, no? La despoblació, la immigració, és a dir, tants elements que fa que en aquests moments comú no hi hagi quasi bé res, no? I per tant, nosaltres el que volem és que totes les singularitats que hi ha, molt especialment la de Catalunya, que és molt evident i molt diferencial, es vegin reflectides en aquest nou model. Hi ha també el debat terminològic. La ministra Montero diu que cadascú li digui com vulgui, però ella va negar que fos un concert econòmic i va dir, i qui digui això, menteix. Quina és per vostè la principal diferència en allò acordat respecte a un concert econòmic com el Basc o el Navarrès? Bueno, nosaltres, conjuntament amb Esquerra Republicana, vam decidir posar-li finançament singular. Vam posar-ho ells, eh? Recordi que l'anterior govern va fer un document que va presentar que deia per un finançament singular per a Catalunya. Aquest nom a nosaltres ens va agradar i l'hem mantingut, i està mantingut així l'acord. L'acord diu això, finançament singular, no parla d'altres coses. I nosaltres creiem que sempre que hi ha una quota de solidaritat, doncs vol dir que d'alguna manera ens referenciem a d'altres, per ser solidaris amb d'altres, no? I per tant, per nosaltres, el finançament o aquest model de finançament ha de ser singular, ha de ser just, sense entrar en quin nom li posem. Cadascú faci el que vulgui. Alguns ho utilitzen per menystenir-nos, no? O per entrar en contradicció entre comunitats autònomes, no? Ho fa bastant la dreta, no? I així d'alguna manera deixa a Catalunya com una comunitat insolidària, quan una de les més insolidàries que hi ha és Madrid, justament, no? Però bé, ho dic sobretot perquè baixa els impostos als rics i després para la mà perquè li doni més recursos de l'Estat. Home, siguem corresponsables fiscalment, no? Que és el que diem nosaltres. I per tant, doncs, això és el que nosaltres estem treballant i volem treballar en la línia dels acords que vam arribar amb Esquerra. Parlant d'infrafinançament, fa gairebé un any es va pactar també la condonació de 15.000 milions d'euros del FLA. Això quan s'executarà? Doncs miri, això, una de les primeres coses que vaig fer quan vaig prendre posició és reunir-me amb la vicepresidenta Montero, vam parlar del tema del FLA. En aquests moments, diguéssim que els càlculs, no? O d'alguna manera la metodologia està establerta, i el que cal ara, doncs, és acabar de parlar amb totes les comunitats autònomes, perquè això no només serà per Catalunya, ja ho sabem, no? S'ha de fer una modificació segurament d'una llei, per tant afectarà tothom, i ara doncs estem esperant que la ministra doncs ens convoqui i intentem doncs tirar endavant amb això. És veritat que si és una modificació legal caldrà que si li doni suport al Congrés dels Diputats, i jo espero
que les comunitats autònomes liderades i presidides pel Partit Popular donin suport a això, perquè són menys deute per les comunitats i, sobretot, menys pagament d'interessos d'aquest deute, no? I vol dir que, en comptes de dedicar recursos als interessos, els dediquis a salut, per exemple, o a educació, no? Per nosaltres és molt important. Estem parlant d'estalviar-nos 1.400 milions d'euros en interessos. Imagini's, no? Deixem de pagar interessos i, en canvi, el dediquem a educació, no? Home, per nosaltres és molt important. Espero que tant les comunitats del Partit Popular com Junts per Catalunya doncs facin aquest vot responsable quan això arribi al Congrés dels Diputats. I compta amb aquest estalvi pels pressupostos del 2025? Bueno, això dependrà també de quan s'aprovi, eh? Però en tot cas sí que no ho podem incorporar en el pressupost perquè encara no està aprovat, però sí que, evidentment, si això s'aprovés, doncs haurem de reconsiderar-ho, haurem de replantejar-ho en el pressupost. Probablement, depèn de quan s'aprovi, no seran tant recursos per l'any que ve, però en tot cas hi haurà un estalvi, i aquest estalvi el podrem dedicar a altres coses. I em sembla que això és important. Nosaltres ja fa molts anys, crec que l'any 2015 el PSC ja portava en el seu programa electoral la quitança del deute. Sí, Miquel Iceta la va defensar en una conferència. Per això, vull dir que nosaltres ja n'hem parlat fa molt de temps, no és una cosa ara que aparegui de nou, i per tant, a veure, intentarem treballar perquè es vagi eliminant aquest deute a poc a poc, no? Almenys a Catalunya. Es fixa data per portar els pressupostos al Parlament de Catalunya? Bueno, vostè sap que nosaltres havíem dit que ens agradaria aprovar-los abans del 31 de desembre, aquest era el nostre objectiu. De fet, la primera resolució que vaig signar com a consellera va ser justament la del disseny dels pressupostos, i estem treballant amb tots els departaments, i tots els departaments ja han fet la seva feina, però no se'ns escapa que depenem d'uns socis, que són els Comuns i Esquerra Republicana, i que un d'ells, sobretot Esquerra Republicana, doncs té un congrés el 31 de novembre i que això segurament pot alterar aquest calendari. Amb els Comuns ens anem veient i la veritat és que la relació és cordial i constructiva, i penso que amb l'acord d'investidura que vam signar ens donaria per uns quants pressupostos i per tant, estem satisfets. Amb Esquerra Republicana, que també donaria per uns quants pressupostos el seu acord, doncs, bueno, anem treballant d'una manera més lenta. Crec que s'ha de respectar també els ritmes de cada partit i, per tant, nosaltres seguim amb aquesta intenció, però veurem si això no s'acaba alterant doncs, també per les dinàmiques que pugui tenir Esquerra, però com que ho respectem, doncs, escolta, ja mirarem d'ajustar-ho, no? És a dir, si després del 30 de novembre vostès es posen d'acord ràpid amb Esquerra, pot arribar abans del 2025, si no, es presentarien ja l'any vinent. Bueno, òbviament depenem d'un soci, no? Vull dir, amb això també s'ha de ser realistes. Nosaltres no tenim majoria absoluta al Parlament, depenem de 26 vots que ens donen els Comuns i Esquerra i, per tant, ens hem d'adaptar una mica als seus ritmes. Ens agradaria una altra cosa? Sí, ens agradaria que el 31 de desembre estiguin aprovats i vigents l'1 de gener, però això, doncs, veurem si finalment és possible. Nosaltres estem treballant des del punt de vista intern perquè això sigui així, tant en pressupostos com llei de mesures, però, en fi, estem oberts i receptius al que també ens pugui demandar Esquerra Republicana. Els únics socis possibles són aquests dos, Esquerra i Comuns, o Junts també pot entrar a l'equació? Nosaltres també ens reunirem amb Junts, amb el Partit Popular i amb la CUP. Hem dit que ens reuniríem amb tots, excepte amb aquells que fan discursos d'odi. I, evidentment, estem oberts a que tothom s'hi pugui afegir. Però, vaja, veient els discursos que han fet, sobretot Junts, els darreres setmanes, no? Al ple del Parlament, sembla difícil. Però, bueno, en tot cas, estem oberts a parlar amb ells i els hi explicarem quin plantejament fem de pressupostos i veurem què decideixen. Però, vaja, no sembla el més plausible i, en tot cas, els nostres socis prioritaris són Esquerra i els Comuns. Ara Junts està negociant amb el govern central, no? Aquests objectius de dèficit, a vostè li poden donar una miqueta d'oxigen de cara a aquests comptes? No sé amb quins objectius treballa a l'hora d'elaborar-los ara mateix. Nosaltres ja hem treballat, estem treballant amb el 0,1, que és el que el govern ens va dir. A més, el que sembla que, si no hi ha acord amb Junts, enviaria a Brussel·les. Això és un dèficit de 300 milions d'euros. Si aconseguim flexibilitzar aquest objectiu, doncs tindríem més recursos, òbviament, i això ens aniria bé. En aquests moments és veritat que la negociació està a la taula del govern d'Espanya, amb Junts, bueno, veurem què passa. No? En tot cas, els nostres pressupostos estan fets amb el 0,1, que és el que dona peu a aquest sostre de despesa dels 37.000 i escaig milions d'euros que vam aprovar ara fa unes setmanes a govern. I té clar què farà si hi ha una miqueta més de marge? Ho ha pensat? Hi ha tantes demandes que, en fi, es gastaran ràpids, ja li dic. Bueno, tenim moltes prioritats, ho sap vostè, per una banda, tota la generació de prosperitat i una prosperitat compartida, la millora dels serveis públics, no? I aquí, sobretot, és educació
educació i sanitat, no? I com es pot imaginar, els consellers han arribat a les seves conselleries amb moltes idees, amb moltes ganes de fer coses, i per tant la llista és immensa, no? Haurem d'anar-la prorratejant, per dir-ho així, en els següents anys, però vaja, si arriben més recursos es gastaran ràpid, segur. Clar, perquè són finits. Vostè, sobre els recursos, el programa electoral defensaven un sistema fiscal més just i progressiu on pagui més qui més guanya, qui més té, qui més contamina, qui més hereta. Això com es concreta? Quins impostos modificaran o crearan? Bueno, en aquests moments, per exemple, l'impost de successions i donacions o el patrimoni ja estan en una bona situació, recaptem bastants recursos amb aquests impostos. Amb IRPF hi havia una proposta ja als pressupostos del 24 que havia fet Esquerra, que havia pactat amb nosaltres, sí, i també amb els comuns, que rebaixava els trams més baixos de l'IRPF. És possible que això doncs ho acabem mantenint, perquè només afecta aquests trams baixos, que són dels més alts que hi ha a Espanya, i per tant permets tenir una mica més de capacitat, no?, adquisitiva a les franges més baixes. I nosaltres estem en aquesta línia, és a dir, mantenir els impostos que tenim, perquè alguns ja estan molt alts, i en tot cas estem estudiant, també a petició dels comuns i d'Esquerra, alguna modificació pel que fa als impostos turístics. Aquí hi ha la taxa turística. La taxa turística, pujar-la. Sí, la taxa turística, val a dir, crec que és bo que ho expliquem així, la paga el visitant. És a dir, quan vas a un hotel, a un alberg, a un càmping, pagues la teva habitació, llavors diu, i la taxa turística, sí, no? Aquells 2 euros o 0,80, depèn on vagis. Bueno, doncs això ho paga el turista, no ho paga pas ni l'hoteler ni el propietari d'aquest càmping, no? I per tant, el que nosaltres estem estudiant és veure si podem pujar aquesta taxa, no? Perquè és veritat, bueno, que generen unes conseqüències al turisme que els ajuntaments, bàsicament, no?, i també la Generalitat, ha de poder-hi lluitar, no?, amb més recursos, i per tant estem estudiant això, i aquest podria ser una línia, no?, d'augment dels impostos, però al final no als ciutadans, no?, sinó aquell que ens visita. En fi, a Catalunya, per sort, tenim moltes joies, no?, patrimonials, gastronòmiques, culturals, i en fi, sembla difícil pensar que perquè augmentis una mica aquesta taxa algú no s'acostarà a les nostres platges, no?, o a visitar la Sagrada Família. Per tant, estem en aquest anàlisi, però amb la resta d'impostos estan ja força alts. El que sí que ens hem compromès també és a fer una anàlisi dels impostos propis, sí, que són impostos que bàsicament paguen les empreses, perquè estan molt dirigit a les empreses, i els analitzarem bé a veure exactament si segueixen complint l'objectiu pel que se'ls va crear, i a partir d'aquí veurem, no? Però és veritat, nosaltres a Catalunya doncs, tenim un nivell adquisit, un nivell fiscal, diguéssim, alt, i per tant, doncs, en aquest sentit, ens mantindrem. És veritat que algunes demanen que baixem impostos, però això ja ho saben, els hi hem dit no ho farem. Crec que hem de ser corresponsables fiscalment, i si un demana més recursos a l'Estat, ha de també ser corresponsable, i aquí tenir un nivell impositiu que s'adeqüi a les necessitats. Per tant, es podria eliminar algun tribut propi, interpreto de la seva resposta, si veiem que no funciona com exacte, hauria de funcionar. Sí, això si veiéssim que no funciona, doncs ja ho hem dit, que mirarem de veure com es pot ajustar, sí. Tot això en una legislatura molt marcada per l'habitatge. Aquí el president ja ha anunciat un pla que seran uns 1.100 milions d'euros d'inversió anual durant aquesta legislatura. No és poc ambiciós, tenint en compte que els últims pressupostos del govern aragonès ja contemplaven 1.266 milions per aquesta partida? Bueno, nosaltres amb aquesta xifra no estem molt d'acord. En tot cas, podria ser a l'entorn del mateix que estem dient nosaltres. Aquí potser el que canvia són els mecanismes, els instruments. És molt important construir habitatge. No només els pot construir l'Incasòl, els ha de construir també el sector privat. Si no, no arribarem a temps. No serem capaços de fer 50.000 habitatges, no? I en aquest sentit, per exemple, vam aprovar l'altre dia un canvi substancial a l'ICF. L'ICF financiarà construcció d'habitatge. Abans només finançava, per exemple, les cooperatives, ara farà també el sector privat, perquè el sector privat, amb alguna bonificació, pugui construir habitatge, no? Però això és bastant rellevant, perquè a vegades li costa al sector privat, sobretot si no són grans constructores, construir, no?, trobar el finançament. Bueno, doncs això ho podrà fer. Per exemple, un altre instrument que s'ha posat sobre la taula, no?, que és la reducció dels tràmits urbanístics, no?, i això, i la simplificació administrativa. Això és molt important, perquè estàvem tardant 100 mesos, no?, des de que decidim. És moltíssim. És moltíssim, clar, és que així no podem resoldre un problema com aquest. Per tant, més enllà dels recursos que seran importants i que són importants, també els instruments ho són, no? Ara és un gran repte, és veritat. 50.000 habitatges és un gran repte que tenim per endavant, i, en fi, jo estic convençuda que la consellera Paneque i tot el seu equip, en fi, no?, hi posarà tota
tota la capacitat i la resta de departaments en ajudar perquè això sigui possible. El lloguer de temporada ja està ben regulat després de que el Consell de Ministres hagi aprovat aquest registre que es posarà en marxa a finals d'any? No, el lloguer de temporada no està ben regulat. La ministra ja ha anunciat algunes modificacions més. No pot ser que diguéssim, hi hagi frau, no?, en el lloguer de temporada. És veritat que ha d'haver-hi alguna oferta pel lloguer de temporada quan realment és lloguer de temporada. Aquell estudiant que ve 6 mesos, aquell investigador, aquella empresa que ve 6 mesos perquè participa en un congrés, en una ampliació, etcètera, etcètera, no? Això és veritat, és una oferta necessària, però molt concreta i molt limitada. El que no pot ser és que un propietari, a través del lloguer de temporada, intenti tenir més recursos i pugi els preus d'una manera desmesurada, no? I costi tant trobar pis, no només a Barcelona, sinó a moltes altres ciutats. Per això s'ha de regular bé. Un dels altres compromisos que tenim és justament la regulació, el règim sancionador també pels habitatges d'ús turístic, també els lloguers de temporada, i per tant, bueno, doncs ara estem treballant perquè en els propers mesos això sigui una realitat. Sap que els comuns són molt crítics amb la política d'habitatge, demanen intervenir al mercat per poder topar encara més els preus, per poder fer que no puguis comprar habitatge per especulació. Vostè n'és partidària d'una mesura intervencionista d'aquest tipus? Bueno, el govern d'Espanya ja va posar en marxa, no?, la limitació de preus al lloguer. S'ha de veure com ha funcionat, no?, a tot Catalunya. No és el mateix Barcelona que el Pirineu, però és veritat que nosaltres tenim uns acords signats amb els comuns i nosaltres complirem aquests acords, no? Justament l'altre dia, en una reunió que teníem amb ells, parlant de pressupostos, la major part del temps el vam dedicar a habitatge perquè els hi preocupa molt, òbviament, i ara el que haurem de fer és constantment anar parlant amb ells sobre aquest pla que hem plantejat i, evidentment, constantment viu per poder incorporar, doncs, a coses noves, no? Però és veritat que s'han de fer moltes coses, és a dir, s'ha de regular el lloguer de temporada, s'ha de topar el lloguer, no?, els preus de lloguer, s'ha de fer un règim sancionador i també augmentar els inspectors, perquè si fas un règim sancionador i ningú inspecciona, no serveix per res. Si s'han de fer moltes coses, però sobretot s'ha de fer habitatge. Si no fem molt més habitatge, serà impossible que aquesta oferta creixi i baixin els preus, no? Per això aquest compromís dels 50.000 habitatges en els propers anys. Clar, dèiem, vostè té una patata calenta, que és el model de finançament. Té els pressupostos, que és la primera prova de foc, però és que també s'ha proposat com a objectiu que Catalunya sigui locomotora econòmica d'Espanya. Això com s'aconsegueix? Bueno, doncs és veritat que és un gran repte, no?, que el president Illa, doncs, ens ha posat a tots sobre la taula. Des d'Economia, doncs, entomem d'alguna manera, doncs, aquest objectiu. Bueno, Catalunya va perdre lideratge econòmic, no?, en relació a Madrid l'any 2018. Catalunya té moltes fortaleses per poder-lo recuperar. El que jo m'estic adonant ara que vaig, doncs, a parlar amb molts sectors empresarials és que tothom té moltes ganes, no?, de tenir un horitzó d'esperança i un horitzó constructiu en el que entre tots siguem capaços d'aconseguir l'objectiu del lideratge. I ara el que hem fet és crear un grup de treball dins el govern per treballar quines mesures són necessàries per millorar aquests indicadors que ens han de portar al lideratge. Però, òbviament, això passa molt ràpid per energia renovable, aigua... Hi ha feina, aquí. Sí, molta feina. Home, pensi que, clar, només el 18% de la nostra energia, entre el 15 i el 20, vaja, és renovable, quan la resta d'Espanya està en el 50. Les companyies, les empreses, venen a Catalunya, entre altres coses també, home, doncs perquè l'energia és a Catalunya o qualsevol territori, perquè l'energia és barata. En aquests moments aquí no ho és, perquè només el 18% és renovable i, per tant, vol dir més competitiva. Aigua, importantíssima, l'aigua. I saben vostès, ens hem passat molts anys mirant el cel, hem de fer inversions, 3.000 milions d'euros en inversions en el cicle de l'aigua, és el compromís que té aquest govern. Vam ampliar el pla d'inversions que tenia el govern aragonès amb la de Salou de la Costa Brava i, per tant, hem de caminar cap aquí. I després, infraestructures de comunicació, això importantíssim també, si no les empreses, si no estàs ben connectat, no venen. I un quart element molt important, que és el talent i la innovació. Si no tenim això, que ho tenim a Catalunya per sort, doncs no ens en sortirem. Per tant, són elements que han de sortir reforçats a la nostra estratègia per recuperar aquest lideratge econòmic, no? I, per tant, hem de concretar quins instruments i quins recursos per assolir-ho. I li preocupa i li ocupa el retorn d'empreses que van marxar l'1 d'octubre? No em preocupa, no em preocupa. Penso que en aquests moments, amb un govern
que transmet una estabilitat política, malgrat que el Parlament necessiti suports, però crec que podem dir que és un govern estable, que genera seguretat jurídica, doncs probablement les empreses en algun moment determinat es poden plantejar tornar. Nosaltres hem dit sempre que no cal cap pla perquè tornin les empreses, van decidir marxar en un moment molt, molt delicat i en tot cas elles decidiran doncs, si han de tornar. Nosaltres el que estem fent és posar les condicions perquè tornin, seguretat jurídica, estabilitat política, prendre decisions que afavoreixen no? aquesta competitivitat i aquest lideratge, com escolta, apostar per l'energia renovable, per les aigües, pel talent. Miri, ara divendres passat la Comissió Europea ens va comunicar que ens aprovava 110 milions d'euros per projectes en tecnologies avançades. Això és molt important, són 110 milions d'euros sense cofinançament per part de la Generalitat, que dona directament la Comissió Europea sense passar pel govern d'Espanya en projectes molt importants. Quàntica, xips, descarbonització, renovables, vol dir que Catalunya està apostant bé per aquelles tecnologies que han de ser la palanca de canvi, no?, per transformar la nostra economia, i en això estem. No? I crec que és important que marquem bé el camí. Si les empreses veuen que això és sòlid, doncs jo crec que aquelles que ho desitgin i ho vulguin, doncs tornaran. Ho comença a detectar o encara no? El que sí que detectem és un bon ambient a les empreses, no? He anat a diversos fòrums ja empresarials i la resposta és positiva, no? Crec que estan contents amb el discurs que fa el president, un discurs doncs, valent, ambiciós, sense prejudicis, no? I crec que és el que estem fent també els consellers, no? Sobretot doncs, el conseller d'Empresa, d'Universitats, el conseller d'Agricultura, de territori i jo, que potser som els que tenim més impacte en el que fa a l'economia. No? Crec que el missatge en general és el mateix i això dona una fortalesa a aquest govern, no? I crec que és el que valoren més els empresaris. Per tant, sí que és veritat que l'ambient, no?, la resposta que veiem és positiva, veurem si això doncs, comporta que algunes empreses retornin. I si ho fan, nosaltres, com es pot imaginar, doncs, contentes de que ho facin. Clar, són reptes ambiciosos en un govern amb minoria parlamentària. A vostè li agradaria que Esquerra i els Comuns s'assumessin al seu executiu? Bueno, aquesta és una decisió que han de prendre ells, no? I per tant veurem ells, justament els dos que estan immersos en processos congressuals, quina és la decisió que acaben prenent. Nosaltres tenim bona relació amb els dos, hem teixit aliances amb els dos durant tot aquest temps i per tant, doncs, escolta, si decideixen entrar seran benvinguts, no? Jo crec que el govern també com més ric sigui millor, però en tot cas és una decisió que han de prendre ells i que nosaltres, doncs, en fi, estarem expectants, no?, a veure quina és la seva decisió. Crec que el president també moltes vegades té la mà en aquest sentit, doncs veurem quina és la decisió que prenen finalment. Li preocupa la manca d'estabilitat del govern de Sánchez? Perquè, clar, vostès en bona mesura en depenen per moltes iniciatives sense anar més lluny a aquest objectiu de dèficit. Bueno, em preocupa el soroll que hi ha a Madrid, realment. L'altre dia, justament en una trobada del Grupo Prisa, no?, per celebrar el centenari, parlàvem amb alguns empresaris que hi havia de Madrid i és sorprenent, no?, com a la taula on jo estava sopant tenia al costat doncs, Josep Rull i clar, es van sorprendre de la relació cordial i afectuosa que teníem, no? Perquè discrepem de coses, però podem coincidir en moltes altres. I com deien, això allà era impensable, no? Aquesta és la pena, no? És a dir, que a Madrid no siguin capaços de sentar-se en una taula, de tenir un Partit Popular una mica més empàtic, que entengui que està a l'oposició i que legítimament hi ha un govern i, per tant, home, que intenti amb les coses importants posar-se al costat, no del govern, sinó dels ciutadans, no? Això és el que sap greu. Ara, jo veig el president del govern amb molta força i molta energia per continuar i per seguir i per lluitar contra, en fi, tots els entrebancs que li posen, no? Per tant, home, evidentment, ens mirem el que passa a Madrid, com sempre, com no pot ser d'una altra manera, però no estem massa preocupats perquè, en fi, sabem de la fortalesa del president Sánchez i estem segurs que se'n sortirà. I en aquest sentit també donem un missatge a Junts per Catalunya, no? Que és en tot allò que el que s'aprovi al Congrés dels Diputats beneficia el país, beneficia Catalunya, Junts hi hauria de ser-hi, no? Crec que, si no, la gent no ho entendria. Per tant, esperem també que això ajudi a aquesta estabilitat que ens hauria de permetre un parell o tres anys més de govern. Carles Puigdemont, al capdavant de Junts, beneficia l'entesa o la perjudica? Doncs, o sigui, neutre, diguéssim. Bueno, en tot cas, no és només Carles Puigdemont, sinó l'estratègia que decideixin després del seu congrés, no? I, per tant, doncs, veurem què finalment decideixen. Han estat amb una actitud absoluta de confrontació,
però també és veritat que han acordat coses importants i crec que el govern d'Espanya ha complert, no? Ha complert amb els indults, ha complert amb la llei d'amnistia, ha complert amb el català a Europa, i jo crec que això també ells ho han de valorar, que havent exigit moltes coses al govern d'Espanya, el govern d'Espanya doncs ha complert, no? I per tant pots confrontar, però intentant també ser constructiu i cercant coses positives per Catalunya. Això és el que ens agradaria a nosaltres que fes Junts per Catalunya, no? És a dir, que fes política útil a Madrid, no? I que també la pogués fer aquí, en allò que coincidim, no? En els darrers temps hem aprovat acords amb Junts per Catalunya, també al Parlament, i per tant doncs, el que ens agradaria és que, diguéssim, lideri qui lideri, que ja sabem que serà Carles Puigdemont, com a mínim entrin una mica més a la línia de la política útil i de construir. Amb ells coincideixen en alguns aspectes, per exemple, l'ampliació de l'aeroport. Vostè, com a consellera d'Economia, que es fixa com a objectiu que Catalunya sigui capdavantera un altre cop locomotora, seria positiu una ampliació de l'aeroport del Prat, al seu parer? Bueno, ara justament el que tenim és una comissió de treball tècnica que està amb això, que està analitzant aquesta possible transformació, ampliació, és el govern de Catalunya, el govern d'Espanya i AENA. Nosaltres, i això ens ho va demanar expressament el president Illa, si hi ha una transformació de l'aeroport ha de ser respectant tots els criteris mediambientals, absolutament tots. Per això hem posat al capdavant també d'aquest àmbit a Jordi Sargatal, de reconegut prestigi en aquest sentit, perquè, escolta, si anem a avançar cap a un aeroport de primera, un aeroport que pugui competir amb els millors d'Europa, doncs haurem també d'aconseguir que sigui també i que respecti tots els criteris mediambientals. Amb això estem. Ara aquesta comissió haurà de treballar durant uns mesos i donar-nos després doncs, les alternatives tècniques perquè decidim, no? I espero doncs, que ens en puguem en sortir, perquè és important que un país com Catalunya, una capital com Barcelona, tingui un aeroport que pugui competir amb Múnich, París o Londres, no? I no ho faci amb aeroports doncs, més petits, de segona, que crec que ens situaria o ens perjudicaria per situar-nos en el capdavant del lideratge econòmic a Espanya. Doncs Alícia Romero, consellera d'Economia, té deures, té reptes pels propers mesos. Molts, molts, però bueno, ja és això, no? Ja estem contents de poder entomar tots aquests reptes, clar doncs, que sí. Doncs gràcies per oferir la primera entrevista com a consellera d'aquí a Catalunya, li agraïm de debò i sort, perquè la seva sort serà la nostra, i això, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per la invitació.